Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, senyora Mezquita, o vostè no s'ha llegit la moció o no sé, aquesta proposta... Molt bé, de moment s'ha llegit el títol. El problema és si vostè s'ha llegit el cos de text i ahir discrepe, o si ho ha llegit no ho ha entès, perquè fica sempre autoritzat per les parts. Per tant, no sé què parla vostè de la llei de protecció de dades, perquè si ho autoritza, per tant, se respecta la protecció de dades. Per tant, nosaltres diu que no ens parlem entre nosaltres, vosaltres directament i amb vosaltres mateixa, perquè no s'aclareixen. La moció que s'ha de presentar del tema de la policia i dels bancs la va presentar el meu grup i per tant sé ben bé què deia, i deia justament un dels punts era aquest, però bé. Però aquesta moció el que busca és trencar la cultura de la vergonya. Malauradament saben que moltíssima gent no assimila les circumstàncies esdevingudes. I de fet, molta gent, inclús el fet d'anar a Càritas li costa. Moltíssima gent el fet d'anar a serveis socials li costa. Perquè en el marc cognitiu de la dreta els heu fet creure que són responsables, que han viscut per damunt de les seues possibilitats i saben molt bé que gent del carrer com nosaltres, que ho està passant mal, li dona vergonya anar i assumir que ara no pot continuar pagant la seva vivenda. I per evitar això, la cultura de la vergonya i de la culpa que alguns en sang fan, que tinguem clars tots els dies, que són responsables els ciutadans de la crisi, i no és cert. Per evitar això, la regidora de Serveis Socials fa una proposta ben clara, i és que els serveis socials municipals, que són una xarxa per a que ningú caiga d'ella, servisca. Perquè si la xarxa està però la gent no sap que està, pot acabar caient igual. Perquè nosaltres podem pensar que la gent al carrer sap tots els serveis que hi ha a Vila-real, però no és cert. Hi ha molta gent que mai s'haguera imaginat que li haguera fet falta anar als serveis socials, que fa 3 anys estaven els dos tenint empleo i que de cop i volta s'han quedat sense res. Això és la realitat al carrer. I per tant el que estem fent és apropar l'administració pública a la gent. I aquella gent que no ho coneix, que tinga l'oportunitat, que des del jutjat li envien una carta dient si vostè ens autoritza, fem saber a serveis socials que són els que els van ajudar aquesta opció. I vostès enfront d'això estan en contra. I estan en contra per la senzilla raó de que no ho han proposat vostès. I això és el que és trist. Diguen que tots volem el mateix, que tots volem el bé de Vila-real. Perquè el que vol el bé de Vila-real vol que tots els ciutadans tinguin garantits els servicis i drets que hi ha en aquest Ajuntament. I això és el que deia aquesta proposta. Que qualsevol persona, quan li arriba a casa, el fet de que va anar a furtar-li la seva casa perquè no la perdi, la furten, tinga la possibilitat d'anar a serveis socials i que l'ajuden. I vostès ahir estan en contra. A nosaltres, en canvi, ens pareix que com a mínim podem fer això. Perquè la solució és ràpida. Que vostès que tenen majoria absoluta i amb això acabe, canvien la llei hipotecària. Que bé que van canviar la Constitució ràpidament per beneficiar els bancs, cosa que per ajudar a les famílies porten un any i pico i sembla que no s'aclareixen. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor regidor. Bé,